Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha tancat el pressupost de 2014 amb un superàvit de 8,2 milions d'euros. Aquest estalvi de tresoreria és la conseqüència de la tasca d'inspecció i manteniment dels padrons, uns ingressos extraordinaris en l'àmbit de la plusvàlua i l'impost de construccions. També de les aportacions de la Generalitat al deute contret amb la ciutat. Ens ho ha explicat la regidora responsable d'Hisenda, Josefina Soler, a la qual escoltarem d'aquí a uns moments. Abans, però, volem conèixer el més destacat de la jornada. Ho fem en els titulars. El servei de consum atén més de 100.000 persones en els seus 30 anys d'història. Un de cada tres motius de queixa dels consumidors fa referència a la telefonia mòbil. El propietari del Terrassa, Jesús Fernández, disposa de 48 hores per fer efectiu el pagament de l'última nòmina de la plantilla. Si els jugadors i el cos tècnic no cobren, iniciaran un seguit de mesures de força. Avui Canal Terrassa emetrà en directe la gala dels Premis Enderroc 2015. L'acte es podrà seguir de manera íntegra a partir de les 9 del vespre. Una gestió municipal prudent i austera, l'estalvi energètic aconseguit i una licitació de contractes a la baixa. Són també alguns dels aspectes, junt a d'altres, els quals han permès que l'Ajuntament hagi obtingut un superàvit de més de 8 milions d'euros del pressupost de l'any passat. L'Ajuntament de Terrassa ha tancat el pressupost del 2014 amb un superàvit de 8,2 milions d'euros. D'aquesta quantitat, 7,8 milions provenen dels comptes de l'any passat i 458.000 euros corresponen a romanents de l'exercici anterior. Aquest estalvi de tresoreria és la conseqüència de la tasca d'inspecció i manteniment dels padrons, uns ingressos extraordinaris en l'àmbit de la plusvàlua i l'impost de construccions, així com les aportacions de la Generalitat al deute contret amb la ciutat. Segons la regidora responsable d'Hisenda, aquestes mesures s'afegeixen a una gestió municipal prudent i austera, a l'estalvi energètic aconseguit i a una licitació de contractes a la baixa. Penso que ho hem de valorar molt positivament perquè això ens permetrà invertir a la ciutat amb noves inversions que podrem aplicar i donar aquest retorn de l'estalvi i de la bona gestió que s'ha portat des de l'Ajuntament de Terrassa. Al ple del mes d'abril s'han d'aprovar les noves inversions que permetran aquest tancament positiu dels comptes de 2014. Seran 3 milions d'euros que es destinaran, entre d'altres, a la tercera fase del carrer Provença, a la façana de l'edifici de condicionament terrassenc i a un pla de prevenció de riscos, així com a millorar l'accessibilitat a Can Boada del Pi, actuacions als mercats municipals i la segona fase del projecte Barris en Marxa. Amb aquestes xifres treballarà la Comissió Especial de Comptes que es constitueix en el ple d'aquest dijous. Després de dues reunions de treball previstes per al 10 i el 24 d'abril, es farà la presentació de l'esborrany de l'informe. Al maig s'obrirà el període d'exposició pública per tal que el ple de juliol es pugui fer l'aprovació definitiva. D'altra banda, l'àrea d'Hisenda també porta al ple del mes de març dos expedients, un suplement i una transferència de crèdit que permetran diverses inversions. Els romanents de tesoreria es poden fer servir per inversions sosteniblement financeres. Vull dir que això ve marcat pel govern. Per tant, seran actuacions en el territori, a la via pública, a les escoles, i per eixugament de deute, que també serà una part que nosaltres també aprofitarem. En el primer cas es tracta d'un suplement de 700.000 euros per fer front a actuacions relacionades amb el desplegament tecnològic, sistemes informàtics i innovació. Es dotaran 300.000 euros en un expedient de suplement de crèdit i els altres 400.000 es dotaran a través de l'expedient de transferència. El projecte d'esponjament de Can Anglada té disponibilitat de 400.000 euros gràcies a una subvenció d'un milió, no pressupostat, de la Diputació de Barcelona. El segon cas, de poc més d'un milió d'euros, té a veure amb un romanent. El servei de consum de l'Ajuntament de Terrassa està d'aniversari. Són 30 anys de vida. Durant tot aquest temps ha atès més de 100.000 persones. Les telecomunicacions, sobretot la telefonia mòbil, continuen sent el principal motiu de queixa dels consumidors. De fet, representen una de cada tres consultes. Les telecomunicacions, sobretot la telefonia mòbil, segueixen sent el principal motiu de queixa dels consumidors, segons les dades que ha recollit el Servei de Consum de l'Ajuntament de la seva activitat durant l'any passat. De fet, una de cada tres queixes dels consumidors ha tingut alguna cosa a veure amb les telecomunicacions, un 10% amb les companyies elèctriques. Encara les empreses, pues, bueno, li costa molt ser transparents, també te genera molta problemàtica per deixar de, és a dir, això de que vull donar-me de baixa i li genera molta problemàtica i fins i tot sobre el tema dels cobraments, no?
El 2014 el servei de consum va atendre 6.609 persones, un 27% menys que el 2013 i similar al 2012. El descens és notori en tots els canals que té el servei, sigui presencial, telefònic i internet. Vam viure una pujada molt significativa el 2013, vale? Per un tema de les participacions preferents i també les problemàtiques també de desnonaments d'habitatges. Vale? Tot això el 2014 va anar baixant. El servei de consum de l'Ajuntament compleix aquest 2015 30 anys. El 1985 va ser el primer servei municipal, juntament amb el de Badalona, en oferir informació, atenció i assessorament al consumidor. També tramita reclamacions a la Junta Arbitral de Consum, un òrgan creat el 1994. Durant aquests 30 anys ha atès més de 100.000 consultes. El 2014 ha estat un any intens al servei. Es va traslladar a l'edifici de Foment, millorant espai i atenció, i a més l'Oficina Municipal d'Atenció al Consumidor es va estendre a tots els districtes. Al desembre es va muntar un dispositiu especial per donar servei a les persones afectades per les ventades. L'Ajuntament vol crear un Consell Municipal de Salut. Per fer-ho possible, el ple ordinari del mes de març, que s'ha de fer avui dijous, ha d'aprovar el reglament del Consell que estableix com funciona, qui en forma part, l'organització i les funcions que tindrà. L'Ajuntament de Terrassa vol posar en marxa el Consell Municipal de Salut, un òrgan de participació per facilitar la trobada de tots els agents que tenen a veure amb aquest àmbit, junt amb representants municipals i dels diferents grups polítics. L'objectiu és canalitzar idees, propostes i peticions que donin resposta a les necessitats de la ciutadania. La Regidoria de Salut va detectar aquesta necessitat. A través del canvi de model de salut, on ara hi ha molts més factors que no pas la pròpia salut i el tractament de les patologies que estan vinculades en el nostre dia a dia, trobàvem a faltar un espai on estiguessin presents tots els actors que formen part de l'àmbit. I no només això, sinó que també va ser voluntat de les pròpies entitats que ens ho demanàvem. Per fer-ho possible, el ple d'aquest dijous ha d'aprovar el reglament del Consell, que estableix com funciona, qui en forma part, l'organització i les funcions que té. El mandat del Consell coincideix amb el mandat del consistori, per tant, el nostre objectiu és l'aprovació del reglament en aquest ple, de tal manera que tan aviat com es formi el nou consistori, doncs es pugui crear el Consell Municipal de la Salut. El Consell Municipal de Salut es reunirà 3 cops l'any de manera ordinària i de forma extraordinària quan ho reclami com a mínim un terç dels membres. Des de l'Ajuntament hem posat en marxa la taula municipal entre serveis per tal que la salut o la promoció de la salut sigui un eix transversal a totes les àrees de l'Ajuntament. O sigui, aquesta visió més àmplia és el que volem fer traslladar a la ciutadania i que també tindrà el seu lloc a través del Consell Municipal de la Salut. Un cop estigui en funcionament, el Consell estudiarà mitjançant el reglament de participació ciutadana com donar veu a les persones a nivell individual. La taula d'igualtat i usos del temps fa les primeres propostes per arribar a un pacte ciutadà del temps a Terrassa. Precisament la Junta de Portaveus presentarà avui al ple una proposta que demana major corresponsabilitat en el temps que homes i dones dediquen a les tasques domèstiques i assistencials. La taula ciutadana d'igualtat i usos del temps ha consensuat més de 40 propostes que constitueixen l'inici d'un procés per formalitzar un pacte ciutadà del temps a Terrassa que ajudi a harmonitzar els horaris de la ciutat paulatinament. Les propostes ja han estat elevades a les diferents àrees de l'Ajuntament per valorar-ne la viabilitat i treballar-les de manera transversal. Les primeres es basen en estudiar i analitzar inicialment el propi ritme del temps a Terrassa, adaptar-lo a les necessitats i els projectes de futur de la ciutat, així com formar, informar i sensibilitzar els diferents agents de la ciutat dels beneficis d'una bona harmonització del temps. Constituïda l'octubre de 2014, la Taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps està formada per una trentena de persones que representen entitats culturals, educatives de lleure infantil i juvenil, esportives i socials, centrals sindicals, partits polítics o mitjans de comunicació, entre d'altres. D'altra banda, al ple municipal d'aquest dijous s'hi presenta una proposta d'acord de la Junta de Portaveus de l'Ajuntament per impulsar, a través de la formació i la sensibilització, una major corresponsabilitat entre homes i dones en la cura de la família i la llar, que permeti l'harmonització del temps de treball, de família, de formació, de participació social o d'oci, entre altres.
La nostra ciutat ja disposa de 10 horts urbans amb la posada en marxa de dos nous espais d'aquestes característiques, en concret al barri de les Arenes. D'aquí a final d'any està previst que entrin en funcionament 3 horts més gràcies a la cessió de terrenys per part de particulars. Terrassa ja disposa de 10 horts urbans que formen part del programa Conreant Ciutat. Aquest dijous s'han posat en marxa els dos darrers al barri de les Arenes a tocar de l'estació de Terrassa Est. Són dos horts de 1.100 metres quadrats cadascun en una mateixa parcel·la i dividits per un passadís central. Els gestionaran dues entitats per autoconsum i solidaritat. D'una banda, la xarxa de solidaritat popular que el destinarà a famílies en situació d'atur i jubilats i de l'altra, l'associació La Fuente, que lluita contra la desestructuració familiar. Tenemos aproximadamente 30 personas que están vinculadas directamente con el proyecto, digamos que sería el grupo inicial del proyecto de huerto, pero la idea es que nuestro espacio va a ser un espacio de puertas abiertas para la comunidad, es decir, que va a ser rotativo y no está cerrado. La idea es que cuantas personas puedan participar en el proyecto son bienvenidas. No es un huerto el proyecto para privatizar un espacio de uso público, por el contrario, lo que pretendemos es que los espacios de uso público sean realmente de uso público. Queremos hacer también este proyecto para ayudar a la gente de otra manera. Entonces, con este proyecto esperamos que podamos ayudar a la gente del barrio y también a algunos de los alumnos que vienen a estudiar con nosotros, enseñarles no solo a cultivar, pero también a cómo, en el tema de la integración, convivencia, cómo trabajar con otras personas. La cessió a aquestes entitats és per a dos anys, però es podrà prorrogar en finalitzar el termini si les dues parts així ho acorden. L'Ajuntament ha condicionat les terres per ser conreades i es fa càrrec de l'escomesa d'aigua i del consum. Era incentivar que els espais privats doncs, es posessin a disposició d'aquest projecte i bueno, més o menys diguem-ne, es va aconseguint bueno, que això sigui així, no? I que espais solars, terrenys que ara mateix no tenen cap tipus d'ús, doncs tinguin una funció social com pot ser aquesta o d'altres. A banda dels 10 horts que ja estan en funcionament, està previst que se'n posin en marxa 3 més aquest 2015, tots 3 en terrenys cedits per particulars. Dos d'aquests, de 1.000 metres quadrats cadascun, seran en una mateixa parcel·la del barri del segle XX i els gestionaran l'associació de veïns d'aquest barri i la de la Cogullada. L'altra parcel·la, de 900 metres quadrats, a la Cogullada, el gestionarà la Creu Roja. La plantilla del Terrassa Futbol Club ha demanat al seu propietari, Jesús Fernández, a pagar aquest divendres les nòmines endarrerides. Aquest missatge l'ha transmès aquest dimecres al capità i secretari tècnic de l'equip, Sergio Montero, al mateix Fernández. Si no és així, la plantilla prendrà mesures, tot i que confia en una acció de pressió de l'Ajuntament. 48 hores és el temps que té el propietari i màxim accionista del Terrassa Futbol Club, Jesús Fernández, per fer efectiu el pagament dels 14.000 euros de l'última nòmina de la plantilla. Si els seus jugadors i el cos tècnic no cobren en l'entrenament d'aquest divendres, iniciaran la setmana vinent tot un seguit de mesures de força. Un missatge contundent que el capità i secretari tècnic de l'equip, Sergio Montero, ha traslladat al mateix Fernández durant la reunió que han mantingut aquest dimecres abans de l'entrenament. Yo lo único que le he pedido es que si se tiene que hacer cargo de las nóminas, que lo haga el viernes. Sí o sí. No, dice que va a cumplir y que el viernes pagará. Si no se soluciona el tema, pues se ha hablado de un posible encierro y sobre todo los últimos 5 partidos no jugarlos, ¿no? Tot i les promeses de Fernández, la plantilla no hi confia i més quan el propietari del club assenyala a Xuma Peralta i el seu equip com a responsables d'aquests pagaments. La situació és crítica perquè mentalment el vestidor està molt tocat. Esperemos hasta el viernes, pero vamos, te digo que el vestuario es poco optimista. Llega un momento en el que estamos agotados todos. Estamos agotados porque es una tras otra. O sea, es que no hay una verdad, no hay una confianza verdadera en la que esta pueda tener una solución. Te enteras de noticias, te enteras de que hay una posibilidad de un posible comprador y nadie hace el esfuerzo para solucionar esto, para dar el paso hacia adelante y tampoco lo da para la venta, tampoco lo da apoyándonos a nosotros, dándonos tranquilidad. La verdad que es una sensación bastante desagradable, más que todo psicológicamente. Sí, moralmente la verdad que sí, complicado, ¿no? Porque el equipo ha aguantado, creo que está aguantando un buen nivel, deportivamente y profesionalmente, pero es normal, llega un momento que la cabeza no corre por los pies, ¿no?
L'Ajuntament ja va instar Fernández a pagar aquesta mateixa setmana. De fet, la plantilla s'aferra a la pressió del consistori per desbloquejar aquesta situació. Yo ahora mismo es el único que confío. Ahora mismo, a día de hoy, es el único que la plantilla y los jugadores se están agarrando al esfuerzo de cada domingo, de cada entrenamiento. Es el único. Si en ese momento vemos que el ayuntamiento no cumple su palabra, a partir de ahí pues se van a tomar medidas y medidas muy, muy, muy drásticas y fuertes, evidentemente que sí, porque es que ya no pueden más. Y ese es donde, al clavo que nos estamos agarrando ahora mismo. A tot això, l'equip continua preparant el partit de diumenge a Figueres, un encontre que es podrà jugar perquè finalment la plantilla s'hi podrà desplaçar en autocar i perquè el club ha fet efectiu aquesta setmana una part del deute que té en arbitratges. El Terrassa, però, encara ha de pagar 4.000 euros en aquest concepte. La Federació Catalana ha concedit una moratòria, però està clar que si no s'aixuga aquest deute, l'equip podria veure's perjudicat amb la pèrdua de punts o fins i tot quedar exclòs de la competició. Recupero para mí. I més futbol. El president de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa, Carles Mota, ens ha fet balanç del descens de l'equip juvenil a la Lliga Nacional. Un descens que es va certificar, malauradament, aquest passat cap de setmana. El club agarenc ja treballa de cara a la pròxima campanya i no s'ha marcat entre els seus objectius l'ascens immediat a la Divisió d'Honor. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa va certificar diumenge el seu descens a la Lliga Nacional després de perdre al camp de l'Espanyol. El descens és més una desil·lusió que no pas un fracàs. Fer un paper com el de la temporada passada, el del debut, quan l'equip va acabar sisè, era difícil de repetir. A més, una plantilla molt més jove i amb poca experiència a la categoria, les causes del descens també s'han de buscar a la banqueta. L'entrenador se me'n va a final de juny. Aquí s'ha d'improvisar. El Caras tenia, jo penso que és un entrenador que té nivell, està bé, el que passa que potser no va saber gestionar el vestidor de la forma que podia gestionar l'Oliver, o per exemple que l'està gestionant el Rafa Bermejo. Rafa Bermejo el vestidor el gestiona molt bé. Llavors, doncs, en aquell moment, algun jugador, i soc conscient de que se li va pujar les barbes, li va emmarranyar una mica el vestidor i va provocar, al final, la seva pròpia dimissió. El president del Jabaquí que afirma que l'objectiu de la temporada vinent no passa per l'ascens. Sap greu no poder estar, evidentment, perquè la categoria és molt maca, perquè és divisió d'honor, juvenil, perquè, segons diuen, és el futur, són els futbolistes que poden ser professionals després, evidentment. Evidentment, sap greu, tot això sap greu. Però, bueno, escolta, aquí no passa res. Jo crec que, mira, les persones hem de ser coneixedors de la nostra realitat. Jo tinc claríssim que som de Lliga Nacional i que a Lliga Nacional tenim l'obligació de fer un bon paper, de no baixar i d'estar als llocs capdavanters. Crec que treballant com estem treballant la base com i els equips que estem formant, segur que tornem a pujar un dia. Urgència no en tenim cap. Mota ha assenyalat que ja està l'equip pràcticament fet per competir a la Lliga Nacional i creu que per continuar creixent el club necessita un primer equip. Des de la seva desvinculació amb el Terrassa Futbol Club n'ha tingut ofertes i no descarta en un futur no molt llunyà que aquest projecte acabi agafant forma. Hem tingut possibilitats de quedar-nos un primer equip. Hem tingut, i això és cert, però sempre hem dit que no. Però sempre hem dit que no per un motiu, perquè la nostra opció era que el primer equip fos el Terrassa Futbol Club. I no ho hem fet, i no ens hem quedat. Llavors, bé, que hi pot haver una altra possibilitat, doncs és possible. Que nosaltres l'aniem a buscar, també t'haig de dir que no l'aniem a buscar. No l'aniem a buscar. Però si bé, l'analitzarem, això sí, està clar. A tot això, el primer equip juvenil ha d'afrontar els tres últims compromisos de Lliga, el primer d'ells diumenge amb el Badalona. Es posa així punt final a dues temporades competint amb els millors clubs formatius de Catalunya. Una de les cinc millors jugadores del món de rugbi, Patricia García, ha impartit una classe magistral a les jugadores dels Carboners. Es tracta d'un programa de difusió del rugbi lligat a valors com ara l'esforç, el respecte, el companyerisme i el treball en equip, que la jugadora imparteix a cinc clubs, als cinc clubs més importants de l'estat espanyol.
La jugadora de rugbi, considerada una de les millors del món, la madrilenya Patricia García, imparteix una masterclass de rugbi en valors amb l'equip femení dels Carboners de Terrassa. Es tracta d'un programa de difusió del rugbi lligat a valors com l'esforç, el respecte, el companyerisme i el treball en equip que la jugadora imparteix a 5 clubs més de l'estat espanyol. La trobada teòrica amb la jugadora a l'hotel Terrassa Park ha anat seguida d'un entrenament al camp dels Carboners. El president de Carboners i la jugadora han destacat que el rugbi és una activitat que va més enllà de la simple pràctica de l'esport. En este caso, con este proyecto de promoción de los valores del rugby y sobre todo lo que a mí me apasiona, que es la educación de las personas a través de estos valores, ¿no? A mí el rugby me ha llenado muchísimo y creo que en gran parte es debido a toda esa sociedad que se conmueve, a esos valores, a toda la labor de equipo y el poder compartir esto ahora con clubs, con equipos como Carboneres aquí, pues es de agradecer. El rugby no es un deporte en sí, sino que va más allá, hacia una filosofía, hacia unos valores identificativos y característicos de nuestro deporte, que hace que seamos buenos jugadores y buenas personas, tanto dentro como fuera del terreno de juego. Sessions de rugbi amb valors dirigits per la jugadora també es faran en clubs de Valladolid, Sevilla i Madrid, entre d'altres. A banda de formar part de la selecció espanyola, García ha estat en diverses ocasions campiona d'Espanya i del món d'equips universitaris. També és campiona de França i subcampiona de Nova Zelanda. El club de rugbi Carboners és una entitat en ple creixement que després de la crisi en l'equip femení d'ara fa un any, ara amb una trentena de fitxes, defensa la unió i els valors del grup. Aquest dimecres a la tarda, la Casa Soler i Palet del carrer Sant Pere ha acollit la conferència col·loqui amb Pilar Bonet, crítica d'art i professora d'art contemporani de la Universitat de Barcelona. L'activitat emmarcada en el cicle de conferències Art Now ha girat al voltant del títol Les claus per entendre l'art actual, art, política i social. El cicle de conferències Art Now és gratuït i obert a tota la ciutadania. Pilar Bonet, crítica d'art i comissària d'exposicions, ha rebut nombrosos guardons, entre ells el Premi Pilar Juncosa de la Fundació Miró de Palma. Hem de tenir sobretot una actitud de complicitat. Els Premis Enderroc 2015 es podran veure en directe aquest vespre per Canal Terrassa. La gala dels Premis de la Música Catalana s'emet íntegrament per aquesta cadena. 20 televisions que formen la xarxa de televisions locals i una dotzena de ràdios també ho faran. Canal Terrassa emetrà aquest dijous en directe la gala dels Premis Enderroc 2015, Premis de la Música Catalana. L'acte es podrà seguir de manera íntegra a partir de les 9 del vespre a través de la nostra freqüència i també per segon any consecutiu des de totes les altres cadenes que formen la xarxa de televisions locals. En aquesta ocasió, a més, les ràdios locals s'assumen a la difusió de l'esdeveniment i ofereixen als seus oients l'acte d'entrega dels premis. La Ràdio Municipal de Terrassa, però, emetrà aquella hora el ple ordinari del mes de març des del Saló de Plens de l'Ajuntament. El Teatre Municipal de Girona acull per tercera vegada aquesta gala i el programa especial gràcies a l'acord entre el grup Enderroc i la xarxa. L'entrega de premis es completarà amb una programació prèvia que inclourà especials de ràdio i televisió per on passaran els principals protagonistes de la nit. Xarango, amb 5 guardons, són els guanyadors absoluts, però també rebran premis, entre molts altres, els Amics de les Arts, Joan Daussà o Sílvia Pérez Cruz. La gala comptarà amb les actuacions dels Catarres, grans vencedors del 2014, entre altres formacions. Unes 39.000 persones han participat en la 34a edició del Festival de Jazz, que ja és història. En total han estat 18 dies de música amb 32 concerts i 35 activitats paral·leles. El Pícnic Jazz va atreure 25.000 espectadors. Els gairebé 40.000 assistents representen un 11% més de públic respecte a l'any anterior. Uns 39.000 espectadors han participat en la 60a d'activitats programades en la 34a edició del ja tradicional Festival de Jazz de Terrassa.
En total han estat 18 dies de música amb 32 concerts i 35 activitats paral·leles com el cinema, l'indie hop, xerrades o rutes gastronòmiques, entre d'altres. Només el concert de la Big Band Jazz del Maresme, programat a la plaça Vella, va haver de fer-se a la nova Jazz Cava a causa de la pluja. Segons els organitzadors, els gairebé 40.000 assistents representen un 11% més de públic respecte a l'any anterior. Tots aquests espectadors han participat tant en els concerts a l'aire lliure com en els de pagament, així com en l'Off Festival, amb un 34% més d'activitats. Per al pícnic jazz hi van passar uns 25.000 espectadors, tot i la manca de sol i les baixes temperatures, xifra la que s'hauria de sumar als telespectadors que van seguir el macroconcert del Parc de Vallparadís a través de la retransmissió que va fer Canal Terrassa amb la xarxa de televisions locals. L'organització valora positivament una programació atrevida i actual, sense perdre l'essència del gènere, i en destaca la presència del bateria Ginger Baker a l'inici del festival, les entrades que va exhaurir Mulatto Estatque al Centre Cultural o la tradicional Nit de Blues, i l'entrega del 23è Premi Jazz Terrassman a la Big Mama, amb la qual es va tancar el festival. Montserrat Prat de Saba, a banda de mostrar-se satisfeta pel reconeixement de la ciutat més jazzística, va oferir una retrospectiva de la seva millor trajectòria musical, gran part de la qual desenvolupada a la ciutat. Un any més, el Festival de Jazz ha tornat a demostrar que és una de les cites culturals de la ciutat més participativa, aconseguint una de les motivacions del certamen, ser un festival popular, integrador i de qualitat. Doncs bé, relacionat amb el Festival de Jazz, la Galeria Espai G d'Art del carrer de la Palla mostra fins al 9 d'abril l'exposició Jazzuela volum 2, en col·laboració precisament amb el Festival de Terrassa. Es tracta d'una mostra d'obres sobre jazz realitzades en diferents disciplines per diversos artistes i comissariada per Gonzalo Elvira. Cada artista exposa 10 peces en format portada, disc de vinil i altres. En total són 17 els artistes els que prenen part en aquesta mostra Jazzuela volum 2, d'entre els quals figuren Elenio Pico, Carme Molina, Rafa Castanyer o Rosa Mengual, entre d'altres. Amb imatges d'aquesta exposició tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.